He de dir, i en aquest cas parlo en nom de tot l'equip del Gremi de Floristes i, de fet, de tots els floristes de Catalunya, que estem molt contents i molt orgullosos de poder participar en aquesta campanya en TMB. Gràcies per seguir quedant-vos a casa. Us ho agraeixo molt. Aquests dies, però, no ens oblidem de vosaltres i per això el metro i el bus, en els seients reservats per a la gent gran, per vosaltres, posarem una rosa. És el dia de Sant Jordi i tots ens en recordem de vosaltres. Moltes gràcies per practicar el Jo em quedo a casa.